Breu història de Catalunya. Prehistòria. A Catalunya hi vivien homes i dones prehistòrics que caçaven animals i feien eines de pedra. Van deixar pintures a coves com les de la cova dels Moros al Cogul. Els ibars. Fa més de 2000 anys, a Catalunya hi vivien els ibars. Tenien pobles damunt de turons i parlaven la seva llengua. Després van arribar els romans i van construir ciutats, carreteres i aqüeductes, com el Pont del Diable a Tarragona. També van portar la llengua llatina, d'on més tard va néixer el català. El Pont del Diable a Tarragona. Els comtats i els reis. A l'edat mitjana, Catalunya estava dividida en comtats governats per comtes. Un d'ells era el comte de Barcelona. Al segle IX, Guifré el Pilós va ser un comte famós. Segons la llegenda, va crear l'escut amb 4 barres vermelles sobre fons groc, que és la senyera de Catalunya. L'edat mitjana i la corona d'Aragó. Els comtes de Barcelona es van unir amb els reis d'Aragó i van formar la corona d'Aragó, que va tenir molta força al Mediterrani. Els segles moderns. El 1714, després de la Guerra de Successió, Catalunya va perdre moltes llibertats i lleis pròpies. Felip V va imposar els decrets de nova planta. Al segle XIX, Catalunya es va omplir de fàbriques tèxtils i moltes persones van anar a viure a les ciutats. El 1936 es donà la Guerra Civil Espanyola. Posteriorment, va haver un període amb la dictadura de Franco. Després, amb la democràcia, Catalunya va recuperar institucions com la Generalitat. Avui dia, Catalunya és una comunitat autònoma d'Espanya, té govern propi i es parla català i castellà. Té una cultura molt rica amb festes com la Diada, els castells i les sardanes. I tradicions com el tió per Nadal. També gaudeix d'una deliciosa gastronomia única mediterrània. Catalunya té una història molt antiga i especial, i conèixer-la ens ajuda a estimar més la nostra terra i la nostra cultura.